Bé, bon dia des de Prats. Em dic Jordi Alcover i soc d'aquí Prats. I el Jordi Guillemet em va demanar doncs, fa uns dies explicar-vos la història de retorn de Sant Miquel de Prats, en el marc d'aquest cicle de conferències que es fa actualment en un moment d'Andorra excepcional i de confinament per apropar la història d'Andorra, o episodis d'aquesta història d'Andorra, a totes les llars andorranes. D'entrada, doncs, vull felicitar el Jordi Guillemet per aquesta iniciativa i a l'Institut d'Estudis Andorrans per haver pensat en aquest projecte, penso, molt, molt atractiu i oportú, i desitjar doncs, als que ens escoltin molta salut i molts ànims en aquests moments difícils per a Andorra. Doncs bé, aquest petit treball de recerca que vaig fer fa 15 anys sobre Sant Miquel de Prats i el seu retaule, doncs avui n'explicaré unes pinzellades per donar a descobrir part d'aquests misteris que hi havia darrere d'aquest retaule, i molts enigmes encara estan per descobrir, altres s'han pogut doncs, ja trobar durant aquests anys. De fet, de Sant Miquel de Prats i del seu retaule se'n sabia molt poca cosa. Prats és un molt petit poble sobre de Canillo, de 5.600 metres d'alçada. Prats, 50 habitants, 10 cases pairals, i potser l'únic poble d'Andorra encara avui en hi ha més vaques que habitants, que s'ha preservat pel seu entorn rural i agrícola, sense carretera general que hi passa. Això va ser perquè als anys 30 la carretera va passar per Racons i no pel poble de Prats ni per Meritxell, com passava el camí ral anteriorment a aquesta carretera general, no? Doncs bé, amb aquest petit poble de Prats i de Sant Miquel de Prats, meu padrí m'havia explicat, meu padrí Antoni Font de Cal Puigarnal, m'havia explicat que quan era molt petit doncs se'n recordava que uns forasters se l'havien portat a retaule carregat damunt d'uns matxos i que mai més havia sentit o sabut d'aquest retaule, que semblava que era de molt valuós mèrit artístic o de molt valuós sentimentalment i artísticament parlant, no? Es va saber més endavant que aquest retaule potser es deia també que estava a Mallorca i es deia que estava al Palau de la família Marc de Palma de Mallorca. Doncs amb això va ser quan feia anys que pensava que passava amb aquest retaule i tenia interès a descobrir una mica el seu recorregut, la seva història d'aquest llarg viatge que havien pres, en tot cas. I, bé, de fet, aquí teniu una foto de l'església de Prats, a principi del segle XX, encara amb el porxo que es va tirar o treure als anys 60, i una foto actual de Sant Miquel de Prats amb el seu pòrtic gòtic de pedra tosca excepcional que avui es pot encara veure. Aquest retaule doncs, es va treure als anys 20 del segle passat i van deixar únicament la talla del Sant Miquel, que avui encara s'observa a l'església de Prats, amb el nou retaule que es va substituir en l'època, com s'havia procedit a la seva restauració. D'aquest retaule s'ha vist de parlar molt poc, però sí que al final del segle XIX, Cinto Verdaguer, mossèn Cinto Verdaguer, gran poeta i escriptor català, visitant Andorra, el va veure i va dir que era germà del de Sant Joan de Caselles. Això vol dir que era parell del mateix autor o del mateix artista. I aquest artista se'l va anomenar com el mestre de Canillo. No és perquè fos mestre ni que fos de Canillo, perquè a l'època un mestre era doncs, a l'artista major que pintava o feia les obres d'art, no? En aquest cas, el mestre de Canillo simbolitzava que l'obra més gran d'aquest artista era a Canillo, en aquest cas per retaules de Sant Miquel de Prats i de Sant Joan de Caselles. Un artista molt reconegut al moment, sense nom oficial ni trobat de forma certa, però sí que un autor anònim, però molt valorat i de molt mèrit artístic en aquell moment. Doncs amb aquestes ressenyes doncs, és quan vaig començar a buscar sobre aquest retaule i hi ha una foto, de fet, encara que es pot veure, retaule, a l'església de Sant Miquel de Prats, una foto de principis del segle XX, de 1902, d'Alfons Guillem de Plandolit, on es veu el retaule dins de Sant Miquel, amb una creu desapareguda al peu de la foto, un Crist Majestat avui desaparegut encara, i el Sant Miquel al mig d'aquest retaule, la talla que es va quedar a Prats, no? Doncs amb aquesta foto vaig voler també descobrir alguna cosa més d'aquesta venda o d'aquesta sortida d'aquest retaule. I és quan vaig demanar al bisbat d'Urgell doncs, si tenien documentació sobre aquesta operació. I sortosament van col·laborar moltíssim i em van donar tota la informació sobre la venda del retaule de Sant Miquel de Prats. De fet, el retaule es va vendre, com tantes altres obres d'art d'Andorra d'aquella època, i es ven el 1926
el compra el Josep Verdolet. El Josep Verdolet és un personatge molt conegut a l'equip Movent Andorra perquè compra també les tres coses de Santa Coloma i els de Sant Esteve d'Andorra la Vella. Doncs Josep Verdolet, amb el marc d'una visita que fa Canello, el Josep Verdolet era un marxant d'art que actuava per compte d'altres col·leccionistes o de galeristes d'art i tenia l'encàrrec de buscar peces d'art primitiu, que es deia a l'època, d'art romànic o gòtic, per comprar-les per les col·leccions particulars d'altres col·leccionistes. No? I amb el marc d'una visita a Canello, doncs, veu que tractava de Sant Miquel de Prats, li interessa molt i n'ofereix comprar-lo al Bisbat d'Urgell, juntament amb un altre retaule de Sant Cerne de Canello, que és de Sant Francesc. Avui aquest retaule també ha desaparegut. No? M'ofereix 3.000 pessetes pel de Canello i 3.500 pessetes pel de Sant Miquel de Prats. I a partir d'aquí, doncs, s'obre un... Està tot documentat, això, s'obre uns informes entre el museu de Canillo, el museu Joan Cortés, amb el qual dona el vistiplau per aquesta operació de venda, justificant-la, que s'han de fer unes obres importants de reparació a les esglésies de Canillo i de Prats, de filtracions d'aigua, i que convé doncs, arreglar les esglésies i, per tant, és necessari doncs, procedir a la venda d'obres d'art com aquesta, que permetrien fer front a aquestes despeses de reparació. També és cert que en aquell moment el tipus d'art romànic o de retaules que a les esglésies no estan valorats segurament com en aquests moments i la promesa d'un nou retaule molt més modern, contemporani, és més atractiva per aquell moment. I també el mossèn Joan Cortés doncs, recomana canviar el retaule molt aviat per evitar que el poble o els feligresos murmurin, com diu ell, o facin interpretacions que no són adaptades als convenients per aquell moment del procés de venda. És així com el 1926, aquest retaule marxa de Prats i emprèn un llarg viatge cap a Mallorca. Què se'n sap d'aquest retaule? Aquest retaule apareix el 1900, poc després a Mallorca, i el compra, això ho vaig saber en un viatge que vaig poder fer a Palma de Mallorca l'any 2005, amb el qual, amb aquest viatge, vaig anar a veure i visitar el Palau de la Família Marc. El Palau de la Família Marc és un palau que està davant de la Catedral de Palma de Mallorca, es veu amb aquesta foto. I en aquell moment demano per aquest retaule, em diuen que m'han de contestar perquè no es pot visitar al públic i al cap de poques dos dies, em sembla que va ser, es posen en contacte doncs, el turista, l'advocat de la Fundació Marc. El Palau Marc actualment és un museu, hi ha una fundació i el jurista d'aquesta fundació em diu que em comença a demanar quin interès tinc per aquest retaule, perquè vull saber-ho, si sóc intermediari d'alguna operació. I és quan aleshores demano si es pot visitar aquest retaule. I em diuen que no, perquè no està exposat al públic, però com que tenia els documents a la venda d'aquest retaule sobre meu, en aquell moment, doncs al final em proposen veure'l i quedo amb ells, entro a la Fundació Marc, al Palau Marc, per una porta quasi secreta de darrere, vaig a uns passadissos també i entro en una sala amb la qual veig al terra el que era la predel·la de retaule de Sant Miquel de Prats, que és aquesta foto que veieu a la dreta. La predel·la és una part de retaule que simbolitza o representa escenes de la Passió de Crist i això estava a aquella sala. Igual que una pintura també de Sant Miquel de Prats de retaule que era el miracle del Mont Gargan, que és aquesta altra pintura també molt qualitativa d'aquest retaule de Sant Miquel de Prats. A aquella sala hi havia altres caixes, amb situacions de subhasta, venda, i és aquí com em vaig una mica sorprendre i vaig demanar a veure si aquestes caixes o aquestes pintures estaven a la venda i aquest retaule estaria a la venda. Em contesta que no, que en principi això no es vol vendre. Jo m'ofereixo doncs, per poder parlar al govern d'Andorra a veure si en aquell moment hi ha un interès per poder recuperar aquestes obres d'art. I és així quan torno cap a Andorra i comento al ministre de Cultura de l'època, el senyor Juli Minoves, a veure si hi ha algun interès per poder prendre aquestes obres i em comenta que sí, que continuï aquesta petita investigació i m'interessi més a veure si hi ha algun interès per poder doncs, vendre o recuperar aquestes obres d'art que hi ha a Mallorca. Faig un segon viatge a Mallorca, al setembre del 2005, també, i aquí és quan descobreixo una mica més d'aquesta història, però allà ja em diuen que el retaule ja no està a Mallorca, sinó que està a Andorra, i gran sorpresa perquè no en tinc un Xavier res, això, no?
Bé, doncs ara vaig una mica enrere. El retaule de Sant Miquel de Prats, aprenc que després de que el Josep Perdura del comprés, el ven el, un tal Josep Costa Ferrer. Josep Costa Ferrer era galerista de Mallorca, té una galeria d'art a Palma de Mallorca, anomenat també Picarol, aquest senyor, ja que era un dibuixant i caricaturista de còmics molt important de l'època. Doncs el Josep Costa Ferrer compra retaule sencer i aquí teniu una foto de retaule recompost, tallat doncs, del que va comprar, no? La part de l'Alfons, al sota, a l'esquerra, tres taules molt importants de retaule, tres pintures, i a la dreta, tres altres pintures fetes segurament per ajudants de l'artista principal, ja que el seu valor artístic no és tan important com les de l'esquerra. No? D'aquestes pintures en vull ressaltar bàsicament dos, la que ja heu vist abans, la de fet serien tres, la que heu vist abans del Miracle del Mont Gargan, una altra pintura que és l'Expulsió dels Àngels Rebels, que és una pintura magnífica, amb uns colors dorats, brillants, espectaculars. Aquesta pintura representa Sant Miquel al mig, lluitant contra l'infern, les demones de l'infern, i aquesta pintura la va recuperar el govern d'Andorra l'any 1992. I l'última pintura magnífica d'aquest retaule és aquesta, que és Sant Miquel pesant les ànimes. En aquell moment aquesta pintura està desapareguda actualment. Es veu Sant Miquel al mig, amb una balança i pesant les ànimes. Les bones se'n van cap al paradís, estan a la dreta de la pintura. Sant Pere obre la porta al paradís, es veu que un àngel agafa l'ànima cap al paradís, i a l'esquerra hi ha una ànima dolenta, entre cometes, que se'n va cap a l'infern. No? Però si us hi fixeu bé, amb aquesta part de la retaula, es veu com cap a l'infern qui va. No? Primer una dona nua, doncs sempre la part femenina és la part més castigada per la història religiosa, segurament. Una dona nua agafada per un dimoni, amb pits, també símbols del feminisme, i se'ls emporten doncs, tots uns personatges doncs, seminus, fantasmagòrics, amb unes cares de moixons. Inclús dins darrere un d'aquests dimonis, si us hi fixeu, els té ja bisbes i capellans cap a l'infern. No? Això vull dir, realment és transgressor segurament per l'època i un estil, diria, d'alinear i espectacular doncs, per aquestes pintures. No? Aquesta està desapareguda i diria que és una pintura magnífica d'aquest retaule de Sant Miquel de Prats. No? Doncs bé, el Josep Costa Ferrer, el galerista d'art, doncs compra retaule i el ven la predel·la i la taula del Miracle del Mont Gargan al seu amic, el Joan Marc, gran financer i industrial del principi del segle i mitjans del segle XX, fins a aquests moments. Torna a Mallorca, doncs tornava el 2005, i se'n diu que està a Mallorca, i que està a Andorra Retaule, i es va saber poc després que la Fundació Creda Andorrà havia adquirit la predel·la de Sant Miquel de Prats i al cap de 6 anys, va ser el 2011, va adquirir la taula també, la pintura del Miracle del Mont Gargan. Per tant, avui en dia es pot observar i veure aquestes pintures i aquestes obres d'art a la Fundació Creda Andorrà i també una còpia està a Sant Miquel de Prats, de la predel·la de Sant Miquel de Prats, de retaule de Sant Miquel de Prats. Però la taula encara resvelava alguns secrets més, que alguns es van descobrir doncs, poc després. No? El 2009 es va descobrir qui era el mestre de Canillo, qui es va posar noms i cognoms a aquest senyor, que era un tal Miquel Ramells. El Miquel Ramells es va descobrir pel contracte d'encàrrec de retaule de Sant Joan de Caselles en 1537, fet pels habitants i pel comú de Canillo. I amb aquella retaula es posa el nom del senyor Miquel Ramells, que va ser un gran artista que va pintar més de 50 retaules a Catalunya i a Aragó i, per tant, un reconegut mestre i artista d'aquella època. No? El 2014 es troba un altre enigma de Sant Miquel de Prats, que és la creu del Crist Majestat. Si recordeu aquesta creu que estava al peu de la foto que s'havia vist abans, aquesta creu es descobreix que està situada o que està ubicada en un museu de la Universitat de Yale, Estats Units, a sobre de Nova York, i es descobreix en el marc de l'exposició que el govern va fer sobre obres d'art d'Andorra a l'estranger, que es deia Benvinguts a casa vostra, i aquesta exposició doncs, va revelar que en aquesta foto el Crist Majestat es va descobrir que estava amb un altre nom equivocat, però a la Universitat de Yale,
Estats Units. I finalment, doncs, un altre i el tercer últim enigma, si us hi fixeu a la quarta taula, a la quarta escena de la predel·la, que és la Pietat, quan Crist baixa de la creu, l'inscripció que hi ha a la creu no és la típica inscripció que és I-N-R-I, que vol dir Jesús de Nazaret, rei dels jueus, sinó que seria aquesta, la lletra H, de baixa, la lletra Rho, de grega, i l'altra H. I això avui encara és un misteri per descobrir del que vol dir aquest cicle sobre la creu de la Pietat de Sant Miquel, de la Pietat de Sant Miquel de Prats. Podria ser un any, podria ser unes altres lletres amb el mateix alfabet, podria ser les inicials, pot ser de l'autor, però en qualsevol cas això mai més ha sabut que podia ser i encara és un enigma per descobrir. Per tant, molts enigmes, molts secrets i molts misteris al voltant d'aquest retaule, que fa un llarg viatge a Mallorca i que tothom el pot veure, en tot cas la predel·la, el dia 8 de maig de cada any, que és Sant Miquel, on es fa una missa a Sant Miquel de Prats i els habitants de Prats i de Canelló van a fer una missa i després hi ha la coca de moscadella amb totes les coques típiques de Canelló, com la coca de canal, la coca de paella, la coca de masegada, que es mengen després tots amb comunitat a aquest petit poble que tenia aquest gran secret. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat aquesta part de la història d'Andorra.